La Setmana de l'Energia és una campanya que l'Institut Català d'Energia realitza anualment amb la col·laboració de diferents empreses i entitats i que té per objectiu conscienciar la ciutadania en millorar la gestió energètica i afavorir el canvi d'hàbits en el seu consum. És per això que ens van proposar un seguit de tallers i activitats. En aquesta edició s'ha mirat de posar a l'abast del ciutadà totes les eines, serveis i consells possibles com a primer pas per ajudar a millorar l'eficiència energètica. Vaja, saber on es poden efectuar millores en el nostre consum. De fet, moltes de les accions que fem diàriament consumeixen energia, tot i que no en som conscients. Amb la Setmana de l'Energia, els ajuntaments i moltes institucions s'han posat d'acord per recordar als ciutadans que tenim pelut el tema energètic. Què vol dir? Que hem d'estalviar energia. Per això hem posat punts d'informació. En aquest cas, l'Ajuntament de Cardedeu ha promogut un punt d'informació de cara a informar la ciutadania i a la canalla, a través de manipulació i de creació de jocs aprofitant energies renovables, de com podem nosaltres dur a terme les nostres activitats gastant menys energia. Perquè l'energia avui dia és una cosa limitada, però en el futur encara ho serà més. No? Com que tots haurem d'implementar les energies renovables, convé que entenguem com funcionen i com els hi podem treure profit. S'està acabant una època, que és la del petroli, i ha de començar una altra, que és l'aprofitament de les renovables 100%, que són les úniques que tindrem. Estem en un moment confús i estem en un moment de canvis. Quantre més ràpid ens posem les piles, millor. En aquest moment de crisi, molts governs estan traient el suport a les energies renovables, que en aquests moments necessiten una discriminació positiva, perquè és l'única energia que tindrem d'aquí 30 anys. Amb aquest punt d'informació hem volgut expressar a la gent que vegin quines coses, quins materials, quins instruments, quines bombetes, quins electrodomèstics poden trobar a Cardedeu mateix, no? Per exemple. I des d'aquí hem promogut els establiments que prèviament els hem anat a veure i els hem demanat què tenen ells per vendre a la gent perquè la gent estalvia energia. I això ho hem explicat a la gent. Els hem dit a quines botigues poden trobar quines coses. Aquest era el motiu, un dels motius d'aquest punt d'informació. També comprendre, per exemple, els diferents tipus de làmpades que podem posar a casa. Les làmpades de baix consum, els LEDs, ens poden arribar a donar la mateixa llum gastant una desena part de l'electricitat. I també hi havia aquí uns tallers adreçats a la canalla per practicar a fer joguines sense gastar electricitat que no sigui renovable. Així doncs, tots aquests consells que ens oferien podran ajudar-nos a reduir la nostra despesa energètica en calefacció, climatització, il·luminació, consum i estalvi d'aigua o transport. També durant la setmana s'han proposat activitats i jornades tècniques adreçades als professionals de l'àmbit energètic.